Molt bon dia, amants de la història, benvinguts a un nou videoblog. Avui us proposo que explorem una mica la figura de qui va ser Francesc Macià i Llussà i quina relació tenia amb les Borges Blanques. Francesc Macià, com sabreu, és fill de Vilanova i la Geltrú, però els seus pares eren de les Borges. El seu pare, Joan Macià Artigas, era de Cal Ganyada i la seva mare, Maria Llussà Segarra, era de Cal Mardino. A aquests orígens familiars, en què els seus pares es dedicaven al comerç de l'oli d'oliva, venien a buscar aquí les Borges, el portaven fins a Vilanova i de Vilanova el portaven en barca fins a Barcelona, li permeten estar sempre en contacte amb les Borges i la seva societat majoritàriament agrícola. Macià ve a passar els estius aquí amb els seus germans i aquí entra en contacte amb tot el que és el món del camp, el món de la indústria de l'oli, el món dels jornalers que van acollir les olives i aquesta llavor que se li planta en la seva memòria vital la trobarem al llarg de tota la seva trajectòria. Macià, com sabreu, després es dedicarà al món militar, ell serà enginyer, ell s'especialitzarà en l'enginyeria civil i es dedicarà a fer diversos treballs topogràfics per la província de Lleida, on ocupà la comandància d'enginyers. Aquí el que ens interessa és quan Macià s'estableix a Lleida, ell se casa amb Eugènia Lamarca i tenen una important finca a Balmanya. Com a tinent coronel va dirigir diversos treballs topogràfics d'enginyeria a la província, entre els quals, per exemple, a les Borges, on va assumir les obres de tot el que seria la conducció d'aigua. I en agraïment va ser nomenat fill adoptiu el 1892. Aquí no s'acaba la vinculació de Macià amb les Borges. De fet, ell, després dels fets del Cucut, en què el 1905 una guarnició de militars assalta la redacció d'aquesta publicació, que per entendre'ns era com el Jueves de l'època, en què feien caricatures en foment-se'n de la realitat política i social del moment, Macià es nega a donar suport a aquesta acció, que considera rebel respecte del paper que havien de jugar els militars en el món civil i a partir d'aquí es va desvinculant d'aquest món militar fins que es presenten a les eleccions a través de Solidaritat Catalana. En un primer moment, Macià representa en part l'espectre carlista i després lligaire, és a dir, catalanista conservador, i de fet ell se va presentar amb aquest perfil polític a les dues primeres eleccions, el 1907 i el 1910. Tanmateix, a partir de les altres, és a dir, 1914, 16, 18, 19, 20 i 23, totes les eleccions que les va guanyar pel districte de les Borges Blanques, on es va presentar i guanyar ininterrompudament durant tots aquests anys, ell ja ho va fer dins de l'espectre del republicanisme catalanista i progressista. De fet, ell ja es va presentar posteriorment amb el suport de Joventut Republicana de Lleida i amb diverses formacions polítiques, com la Unió Federal Nacionalista Republicana, la Federació Democràtica Nacionalista o Estat Català el 1923. És d'aquesta època d'eleccions vinculades a l'etapa del seu desencant respecte a la política de Madrid, on havia anat a proposar diverses reformes i canvis en el sistema canovista, que Macià, desencantat en alguna ocasió, va deixar el seu escó, va intentar no presentar-se, però un grup de més de 600 borgencs i garriguencs de l'època es van presentar a Madrid recollint firmes amb l'acte de diputat de Macià per evitar que el que consideraven que el seu representant polític natural abandonés la seva vida política. A partir del setembre de 1923, Macià es veu obligat a exiliar-se degut al cop d'estat de Primo de Rivera i la instauració d'una dictadura de més de 7 anys, en el que Macià bàsicament intentarà guanyar suports internacionals, ja sigui anant, per exemple, a la Unió Soviètica, ja sigui pel seu periple per Amèrica Central i Amèrica del Sud, buscant el suport dels casals catalans a l'exili, però a més destaca l'intent de cop d'estat de Prats de Molló, en què va intentar una petita ocupació de territori català perquè juntament amb una vaga general s'aconseguís fer caure la dictadura.
Macià fracassa perquè dins del seu grup hi ha un espia del feixisme italià, però aconsegueix que tota la premsa internacional parli d'ell i del judici i el converteix en l'avi, en el mite del senyor gran que lluita contra les dictadures, que lluita en favor de la llibertat i de la democràcia. És, en definitiva, David contra Goliat. Amb aquest mite de l'avi forjat, Macià es presenta a les eleccions del 12 d'abril de 1931 com l'autèntic abanderat de l'esquerra, del republicanisme i del nacionalisme català amb les sigles d'Esquerra Republicana de Catalunya, un partit que havia fundat poques setmanes abans i que en canvi guanya la majoria de regidors en les grans ciutats catalanes. A les Borges, Macià és rebut com un autèntic heroi. De fet, en algunes cròniques als diaris es parla del Messies que torna, de Déu que torna, fan servir fins i tot aquesta expressió, perquè Macià, de fet, no havia estat desvinculat mai de les Borges en cap moment. De fet, als anys 10 ens consta com a membre del patronat de la Biblioteca Popular de les Borges, construïda per la Mancomunitat, però a més, en la seva etapa de diputat a Madrid, Macià havia aportat diverses iniciatives en favor de regular el mercat olivarer espanyol i beneficiar així l'oli de major qualitat destinat al mercat alimentari produït a les Borges. 2 dies després de les eleccions, el 14 d'abril, després de que Companys proclamés la República, Macià surt també al balcó i acaba proclamant la República Catalana. Aquest gest de força el converteix en una mena d'abanderat de la República a tota Espanya i d'aquesta manera aconsegueix que es pacti la restauració de la Generalitat de Catalunya, el que vindria a ser l'antecedent de la nostra Generalitat actual, i a més aconsegueix la promesa d'un nou Estatut d'Autonomia que serà aprovat el 1932. De la seva obra de govern destaquen moltíssimes coses, entre les quals, com sempre, el seu interès per la innovació tecnològica, nous ordenaments urbans, però especialment a les Borges ens interessa perquè, juntament amb la figura de Pere Mías, ells projecten una estació olivarera a les Borges pensada per a innovar en el cultiu de l'olivera. La trajectòria de Macià en aquest camp, una vegada més, es veu interrompuda de cop quan cau malalt el desembre de 1933 i la nit de Nadal, el 25 de desembre, mor. La mort de Macià i el seu enterrament és la mostra de dol més gran de la història de la Catalunya contemporània, juntament amb l'enterrament de Durruti durant la Guerra Civil. Una delegació de les Borges, encapçalada pel seu alcalde republicà, Joan Navès, també van anar a Barcelona a mostrar els seus respectes per la figura de Francesc Macià i d'aquesta manera s'ha mantingut viva la imatge del president Macià com una persona molt vinculada a les Borges i als seus habitants. De fet, la figura de Macià és tan estimada que avui en dia comptem a les Borges amb un magnífic equipament que és l'Espai Macià, que us recomano a tots que aneu a visitar, on bàsicament s'explica tota aquesta trajectòria de Macià a través d'una exposició permanent. Aquí baix a la descripció us deixo l'enllaç a la seva pàgina web i si mai passeu per les Borges ja sabeu on anar. En fi, moltes gràcies, espero que us hagi agradat i ens tornem a veure en un altre videoblog. Moltes gràcies!